Hola, peques! En aquesta activitat tan xula que anem a realitzar avui, anem a treballar la simetria, tècniques de plàstica i algun que altre experiment. Val? Espero que vos agrade. És molt xula i molt divertida. Per a realitzar-la necessitarem 2 gots plens d'aigua, si poden ser transparents millor, així no veieu l'efecte, val? Rotuladors de colors i paper de cuina. D'acord? Agafarem un tros de paper de cuina i el doblarem en 3 parts que siguin iguals. Val? Es queda així. Val? En aquesta banda d'ací, realitzarem diferents trossets, pintarem diferents trossets en diferents colors de rotuladors. En les 2 parts ha de coincidir el mateix color. El que pinteu així, els mateixos colors, l'ordre, el teniu que pintar baix. Es queda més o menys així. Les 2 bandes tenen els mateixos colors. D'acord? Ara agafem els 2 gotes plens d'aigua, en compte no se vos caiga, i els posem xuntets. I anem a col·locar aquesta banda que està pintada i aquesta banda dins de cada got. Agafem el paper així, el doblem un poquet, clavem i mireu el que passa. Que les pintures estiguen tocant l'aigua. Mireu el que passa. Va formant-se l'arc de Sant Martí. I els 2 colors s'adjunten allà dalt. Bé, espero que us hagi agradat. Vinga, fins l'altra, un beset.